Si no saps quins llibres llegir per millorar les teves finances, estàs a bon lloc. El inversor inteligente de Benjamin Graham és un dels llibres més influents sobre la inversió. Publicat el 1949, introdueix el concepte d'inversió en valor, que consisteix a comprovar accions infravalorades amb un anàlisi profund per minimitzar el risc i maximitzar els guanys a llarg termini. Ens ho explica amb 4 punts claus. El primer és inversió en valor. Comprar accions a preu inferior al seu valor intrínsec mitjançant un bon anàlisi. El segon, el concepte de marge de seguretat. Invertir en un marge suficient entre el preu de compra i el valor real de l'actiu per protegir-se dels riscos. El tercer és evitar l'especulació. No intentar preveure els moviments del mercat a curt termini, sinó invertir a llarg termini amb paciència. El quart, el paper de l'inversor defensiu versus l'agressiu. Graham diferencia entre l'inversor defensiu, que busca una estabilitat amb les inversions segures, i l'inversor agressiu, que assumeix més risc buscant grans oportunitats. Aquest llibre és una lectura essencial per qualsevol persona que vulgui invertir amb èxit i seguretat. Graham ens ensenya les estratègies que segueixen sent la base de molts inversors professionals, inclòs Warren Buffett. Si t'interessa, aquí sota trobaràs l'enllaç per si el vols comprar a l'Amazon. Així que ja ho saps, només fa falta que et posis en marxa.